Hola, bon dia. Engeguem l'últim Infoesglésia abans de la Setmana Santa, com sempre amb les notícies més destacades de la diòcesi. No us les podeu perdre, així que benvinguts i comencem. Minut de silenci en memòria de les víctimes de l'accident aeri de Germanwings. El cardenal Sistac va voler mostrar el seu condol guardant silenci juntament amb polítics catalans en l'acte que va tenir lloc a la plaça Sant Jaume. Amb motiu del certamen La meva família, organitzat per l'Arcabisbat i la Federació Escoles Cristianes de Catalunya, el Palau Episcopal va acollir l'entrega dels premis als 18 guanyadors del concurs. La parròquia de Santa Anna va rebre de mans de Montsenric Planes una pàl·lia tacada de sang de l'arcabisbe salvadorenc Òscar Romero, en una eucaristia presidida pel cardenal Sistac. Per la festa del Sant Barceloní Josep Oriol es va fer l'entrega de les obres d'ampliació de la residència sacerdotal, que el té com a patró, situada al barri de les Corts de Barcelona. Viuen com una gran família feliç, s'estimen i lluiten per la vida, abandonats a les mans del Senyor. Així es viu a la comunitat del Cotolengo, que confia en la providència i la caritat. Guardant silenci juntament amb l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i amb altres personalitats polítiques, el cardenal Sistac va voler mostrar el seu condol a les víctimes del vol Barcelona-Düsseldorf, que es va estavellar als Alps el passat dimarts. L'acte va tenir lloc a la plaça de Sant Jaume al migdia i es troba entre el conjunt d'accions que s'estan realitzant des dels ajuntaments i les diferents institucions catalanes en senyal de dol. Des de l'Església de Barcelona preguem per l'etern descans dels difunts i demanem al Senyor que proporcioni força i consol a tots els familiars i amics afectats per la pèrdua. 18 nens van trepitjar aquest dilluns al Palau Episcopal per rebre uns premis molt especials de mans del cardenal Sistac. El concurs en què va participar portava per títol La meva família i pretenia fer present al sínode de la família als infants i adolescents de la diòcesi. Dividits en 6 categories diferents en funció de la seva edat, els participants van dibuixar i escriure entorn al tema de la família. He hecho a mi hermano, a mi padre y a mi madre y yo. Vaig parlar sobre la variació de l'estereotip de família que ha anat variant al llarg dels anys i ara és totalment diferent del que hi havia fa uns anys. He hecho un bosque con Jesús, María y... El senyor cardenal, després de fer el lliurament als guanyadors i representants dels col·legis, va llegir una carta que Monsenyor Lorenzo Baldisseri, secretari general del Sínode de Bisbes, havia escrit als concursants. Vosotros sois la riqueza de la humanidad y de la Iglesia. Sentiros bien y contentos con papá y mamá, con los hermanos, los abuelos, y sobre todo sentiros hijos amados de Dios, que es Padre bueno y misericordioso. Dios os bendiga a todos. L'acte va acabar al pati del Palau, on nens, adolescents, familiars i representants dels col·legis es van fer una foto de família al voltant del senyor cardenal. També l'arcabisbe de Barcelona va presidir aquest dimecres una eucaristia a la parròquia de Santa Anna amb motiu del reconeixement per l'església del martiri de Monsenyor Òscar Romero. Justament el dia en què es compleixen 35 anys del seu martiri, Monsenyor Enric Planes va lliurar, al concloure la celebració, una pàl·lia impregnada de sang del dia en què Romero fou assassinat. És una relíquia de 2 bisbes màrtirs, efectivament. Jo l'he conservada, m'ha acompanyat durant molts anys, però és massa relíquia per una sola persona. En aquests moments en què pujarà als altars aviat Monsenyor Romero, i per tant, doncs crec que mereix una devoció més ampla i estic segur que no solament el poble d'Amèrica Llatina, que prioritàriament s'enamorarà d'aquesta relíquia, no? Sinó molta gent que és sensible precisament als patiments de la humanitat. No? També va assistir a Santa Anna el jesuïta Xavier Alegre, que va conèixer personalment a Monsenyor Romero, degut a la seva tasca de professor de teologia a la Universitat Centroamericana del Salvador, i que va voler destacar l'evolució espiritual que va patir el màrtir amb el seu compromís vers els pobres. L'interessant de Monsenyor Romero és el canvi que va fer. Ell sempre havia sigut un home profundament pietós, enamorat de Déu, de Jesús, tenia un gran cor. Hi va haver un fet
que el va fer caure del burro, per dir-ho així, com hi va caure Sant Pau, que ell tenia un amic, un jesuïta, el pare Rutilio Grande, el van assassinar per fer-lo callar i espantar la gent, perquè durant aquests anys era corrent que s'assassinés i es maltractés i es torturés els que estaven inquiets i volien canviar la situació injusta del Salvador. Es va adonar aleshores que no n'hi havia prou amb estimar els altres, amb dir que hem de ser bona gent, que hem d'ajudar els pobres i fer caritat. Per la festa del Sant Barceloní, Josep Oriol, es varen celebrar diversos actes a la residència sacerdotal que el té com a patró, situada al barri de les Corts de Barcelona. Primerament, es va fer l'entrega de les obres d'ampliació de la residència. Aquesta ampliació és deguda al fet que la residència és plena i hi ha una dotzena de peticions d'ingrés a la mateixa per part de sacerdots jubilats. També es va celebrar una missa a la capella de la residència que va presidir el bisbe auxiliar Monsenyor Sebastià Taltavull amb el bisbe de Sant Feliu de Llobregat, Montsagustí Cortés. Després de la missa es van reunir els membres del patronat de la Fundació Sant Josep Oriol i finalment la jornada va concloure amb un dinar de germanor ple de fraternitat i agraïment a unes obres que permetran acollir a molts capellans que han dedicat i prestat la seva vida al servei de Crist. Val la pena lluitar per la vida i el Cotolengo ho demostra dia rere dia. El cotolengo muchas veces te engancha y empiezas, que vienes un día y te vas, no vuelvo, pero no sé, mi experiencia es que vuelves y te va como gustando cada vez más hasta que, bueno, pues como a lo mejor en mi caso y en el caso de otras personas, pues es que te enganchas tanto que ya no puedes casi ni vivir sin el cotolengo. Pues te dan cariño, te transmiten paz, ansias de superación, generosidad, te dan su ilusión, los ves vulnerables y te sacan lo mejor de ti porque tienes que apostar por ellos, tienes que defender en muchas ocasiones sus derechos, pues no sé, te dan mucho. O sea, yo ya no sabría vivir fuera de este hábitat porque me sentiría descolocada, ¿no? Y que formar con los enfermos pobres y más necesitados una familia pues es un reto muy grande, pero es que es un reto precioso. Moment ara per repassar l'agenda de la diòcesi de cara al cap de setmana. Aquesta tarda s'estrena el musical Si Teresa de Jesús volviera hoy. La teresiana Maria Victòria Molins ha estat l'encarregada d'escriure aquesta representació que fa una adaptació del primer capítol d'un llibre seu sobre Teresa. Jo volia imaginar-me com seria Teresa de Jesús si tornés al segle XXI, si veiés el que està passant avui en la nostra societat. I primer de tot vaig escriure un llibre, Si Teresa de Jesús volviera hoy, i vaig fer un primer capítol en el que m'imaginava jo passejant per els carrers. I després ja vaig entrar en la doctrina d'ella, una mica sempre respectant el seu llenguatge, però comentant-lo des de la nostra visió actual. I aleshores vaig pensar, bueno, doncs aquest primer capítol que parlava d'això, d'un viatge de Teresa de Jesús al segle XXI, doncs el faré realitat en un musical. El que vaig fer és agafar els textos de Santa Teresa, versificar-los i fer cançons amb ells. Alumnes, professors i antics membres de la casa participen al musical, dirigit per Albert López i protagonitzat per Marc Fernández, antiga vocalista del grup Cairoi. He intentat doncs, documentar-me una mica sobre ella, sobre el seu tarannà, sobre tota la seva experiència mística, la seva poesia, per apropar-me, no, al personatge. Ella explica d'una manera molt íntima, no? Tot el que és la seva experiència de relació amb Déu, de contacte amb Déu, el que representa per ella l'oració. Espero que tota la gent que vingui el disfruti, que passin una bona estona i que també tinguin un moment així bonic per recordar. El musical s'estrenarà aquest 27 i 28 de març al Teatre de l'Escola de les Teresianes de Ganduxer i té previst repetir-se el 10, 11, 12 d'abril. A més, la representació continuarà a la ciutat natal de Santa Teresa, a Àvila, on ja s'han esgotat les entrades. El diumenge de Rams serà un dia intens. El cardenal Sistac beneirà les Palmes i Palmons a la plaça de davant de la catedral i posteriorment celebrarà l'Eucaristia de la Passió del Senyor.
Una hora més tard, a les 12, el bisbe auxiliar també farà la respectiva benedicció de Rams, però a la Sagrada Família. I fins aquí arriba l'Infoesglésia d'avui. Per consultar els horaris de les processons i les celebracions de Setmana Santa, no dubteu en consultar l'agenda del nostre web. Aquí acabem. Ens tornem a veure després de les vacances de Setmana Santa. Que tingueu una bona Pasqua, si Déu vol.